La veterania i sang freda de Bonilla va facilitar que el Nàstic empatés amb el temps acabat i contra un Huesca molt superior durant la primera part i que no ho va ser durant la posterior, tot i la diferència d'una categoria entre tarragonins i aragonesos. Va ser una gran manera de tancar el vespre grana, també inesperada si recuperem l'arrencada de partit. Els visitants van sentir-se còmodes i els locals pràcticament no van aproximar-se a la porteria contrària. Així, Joaquín va fer el 0-1 als 13 minuts i aprofitant un error defensiu. El 0-2 va arribar a la mitja hora i gràcies a Villarrasa, de lluny, que va treure petroli d'una altra badada al darrere. 5 canvis va introduir Raúl Agné al descans i les conclusions són profitoses i han de mirar durant l'estiu molt més enllà dels marcadors. En qualsevol cas, el Nàstic va treure les puces de sobre durant la recta final per generar perill gairebé constant. Esperonar-la fins aleshores en sopir de grada del nou estadi, recuperar l'esperit dels primers compassos contra el Saragossa la setmana anterior. El primer dels gols grana va ser obra de Valverde, connectant una pilota perduda enmig de l'àrea del Huesca. Molt content, crec que hem jugat millor que l'altre dia. Ens han xutat 2 vegades, 2 errades nostres. Una altra vegada un altre error amb una sortida de pilota a darrere, que això hem de ser més segurs. I després hem deixat conduir un jugador enrere i ha fet un gol com el del Mar l'altre dia. Ja no ens han xutat més. I equips que estan tan estrets i t'esperen, els has d'atacar per fora i crec que la segona part ja ho hem fet i no ens han xutat a porteria. I el més important, el lema fins al final. Nosaltres venim d'aquí i això ha de ser així. El punt de partida és aquest. Segon amistós, segon empat i prèvia ja del primer duel oficial del curs, el que jugarà dissabte a Vilafranca i en eliminatòria de Copa Catalunya.